fallers i falleres. Per a qui no sàpiga què soc, el meu nom és José. Estudio segon de l'ESO a l'IES Enric Valor de Picanya. M'agrada jugar al futbol. Estic a l'equip de futbol Benimar, on jugo des de fa 4 anys. Enguany, gràcies a l'esforç de la meva família, he pogut complir el meu desig de ser el president infantil de la Falla Vistabella. Una falla jove que, encara que no sóc faller des dels seus inicis, m'identifica a la perfecció de com m'agrada viure la festa de les falles, amb harmonia i entre amics. Som com una família plena de ganes de passar-ho bé. Hem passat uns anys diferents per la Covid-19, que ens han restringit moltes festes, però estic segur que enguany serà diferent i anem a revivir l'espírit faller que tots els valencians i valencianes tenim al cor. El meu president, Carlos, i la seva fallera major, Mari, la meva fallera major infantil, Gabriela, i jo, el president infantil, anem a passar junts moments inolvidables, d'això no en tinc cap duda. Espero gaudir molt d'aquestes festes amb tota la comissió que m'acompanya. Convida a tot el barri a gaudir les festes amb nosaltres. Tots sou benvinguts al nostre casal al Massaret. Moltes gràcies a tots i espero que gaudiu de les festes que us hem de gaudir. Visca València, visca Picanya, visquen les falles i visca la Falla Vistabella.